Avui us presentem el Pintat, és un pointer blanc i negre, té 5 anys. Per tant, aquí els pointers, podencos i totes aquestes races són utilitzats per la caça, no? Això de que necessiten fer exercici és relatiu, no? No perquè sigui un gos gros, té que ser un gos nerviós. El Pintat va arribar molt prim, amb un estat de desnutrició preocupant. És molt bo, molt carinyós i bueno, el que podria dir d'ell és que està molt nerviós. No sabem què és el que li ha passat a la seva vida anterior, però per les característiques físiques i emocionals que veiem que té l'animal, no ha estat gaire ben tractat, no? Probablement doncs, és un animal que ha estat lligat molta estona, que ha patit fam i que bueno, ha viscut molta soledat i de més. No està per aprendre, està bloquejat i necessita sortir d'aquí, anar a una casa amb algú que tingui paciència i ganes de rehabilitar un gos i la veritat és que segurament en poc temps tindria uns resultats espectaculars i una satisfacció tremenda d'haver salvat un ca, perquè la veritat és que no l'adoptarà qualsevol. Ha de ser algú especial, ha de ser algú que realment estimi els animals i que digui jo, aquest, el vull salvar. La gestión de los centros de acogida de animales de Menorca la llevamos mi empresa, Ángel Carmona, y tenemos una capacidad en el centro de Mahón entre 26 y 50 perros y para unos 50 gatos más o menos, y en Ciudadela un poco más reducida, entre 15 y 30 perros y unos 25 gatos más o menos. Nuestra gestión es recepcionar todos los animales que vienen de donde sea, mirar a ver si a través del chip podemos localizar a sus propietarios. En caso de que no pudiéramos localizar a los propietarios o no tuvieran chip, hay una serie de normativas de que los perros tienen que esperar unos 16 días hasta que se pueda aparecer su propietario o después pueda ser dado en adopción. En este caso es muy recomendable que la persona que abandone un animal no lo deje en la puerta sin identificarse, porque puede evitar a ese animal un tiempo de espera innecesaria para que pueda ser adoptado. O sea, dando información, no tienen que sentirse mal, nosotros no es una ayuda para el animal para que pueda ser adoptado mucho antes. Y tener información de la cual nos ayudará mucho más a poder cuidar mejor el animal o poder buscar un nuevo propietario que se adapte más al animal que tenemos en cuestión.